Ja tenim l'essència del carnaval perfectament representada. Majestat, és el moment. Bona nit a tothom. Estic molt content de ser aquí. Que comenci el carnaval! Va, marxem! M'estic esforçant molt per ser un digne hereu del teu regnat. I com m'ho pagues? Em deixes de costats en moments de festa. Ni a birres em convides. Disculpa, fill. M'havia distret amb la pitrera d'aquella... No. Oh, sí. Aquella és la que li va tocar la panera de la colla. Seria un error imperdonable no comptar amb el futur. I tal com t'havia promès, et convido a viure el carnaval al meu costat. I t'anomeno Gegantot
Pirripi, petit, Carnestoltes primer! Vinga, doncs, calla aquí! Va, tallem això, sisplau. Talleu! Vinga, baixa. Ara que ja hi som tots, marxem volant cap a l'Ajuntament a destronar aquell govern que porta 2 anys practicant el Mannequin Challenge. Aprofitarem també per escombrar la cada cop més fragmentada oposició. Sembla ser que tant de positivisme que tenia han perdut iniciativa. Sitgetanes, sitgetans, això ja està en marxa. Acompanyeu-nos que riurem. Visca Sitges, visca jo i que comenci el carnaval! Ara sí! Vinga, Bacalasclub! Sitges Carnaval, Sitges Carnaval.